La candidatura d'Unitat Popular, CUP, es presenta a les eleccions al Parlament de Catalunya el 25 de novembre defensant un programa de transformació social i de redreçament nacional per a la reconstrucció nacional dels països catalans i la seva autodeterminació. La CUP treballa des de la base i és un actor compromès amb les iniciatives populars que lluiten per superar la crisi econòmica. El moment històric és de gran transcendència. De tots nosaltres depèn que aquesta crisi de model nacional, econòmic i de representació doni lloc a un canvi de cicle marcat per la independència nacional, la justícia social i la democràcia plena. És l'hora, per tant, de presentar un projecte polític esperançador, basat en una alternativa independentista i d'esquerres per als països catalans. És, doncs, l'hora de la CUP Alternativa d'Esquerres. A les Terres de l'Ebre i Baix Maestrat s'ha creat un grup de suport amb gent provinent de diferents moviments socials que no es veuen representats per cap partit polític. Gent que venim de moviments socials de tota mena, des de casals com el Panxample de Tortosa, com el Maset de Deltebre, com la Xumara d'Alcanar, des d'espais com els Indignats, des de moviments com Maulets o sindicats d'estudiants, o simplement persones que, bé, en un context com l'actual, en què les coses cada vegada estan pitjor i la gent que en teoria ens hauria de representar cada vegada ens representa menys i les suposades alternatives cada vegada són menys, creiem que fa falta fer alguna cosa al respecte i que ja n'hi ha prou d'estar-nos en els braços creuats, no? Oriol Fuster ha explicat que la CUP actuarà com un cavall de Troia des del Parlament. De fet, l'exemple més representatiu el tenim a Reus, on el grup ha tret a la llum pública alguns temes que entre partits es tapaven. El regidor de Reus de la CUP, David Vidal, ha reclamat una auditoria de gestió exhaustiva a l'empresa Sagessa per possibles irregularitats. Una auditoria que es va fer a l'empresa que té més força a Sagessa, que és l'Ajuntament de Reus, a través d'Innova, es van detectar en el si intern de la gestió d'aquest holding d'empreses que hi havia certes pràctiques irregulars pel que fa al procediment de contractació de personal, pel que fa a contractació d'empreses i serveis, i aquí hi ha un denominador comú, que és que aquest fet de no tindre el control no respon ni molt menys als interessos de la qualitat assistencial de la sanitat que es pugui oferir a Terres de l'Ebre, sinó que respon només o en part a una bona menjadora social formada per un teixit clientelar que s'ha anat fent al llarg del temps, on empreses properes als diferents partits que han anat manant al llarg de les últimes legislatures a Terres de l'Ebre i a Reus han permès sociabilitzar una mica els costos d'aquesta gestió i beneficiar els guanys. De tal manera que el poble finalment no té cap tipus de control. Les persones que per part de l'Estat tenen que ser els responsables d'aquest control, que serien els interventors dels ajuntaments, no poden accedir dins d'aquesta gestió perquè al ser un dret mercantil privat està arreglat de certa manera per tal ja d'evitar una fiscalització per part dels ajuntaments. I creiem que davant d'aquests casos d'alerta, que a Reus van entre els 700.000 euros de factures irregulars fins a desviament de fons FEDER de més de 3 milions d'euros, passant per múltiples denúncies, acomiadaments, dimissions de regidors i inclús sous de 300.000 euros a l'any i liquidacions altrament conegudes com a finiquitos de personal directiu de Sagessa de més de 750.000 euros des de Terres de l'Ebre. El grup de suport i Baix Maestrat, igual que Reus, ens han vist obligats per la tranquil·litat no només del conseller que té la CUP dins aquesta empresa que es diu Sagessa, sinó per mirar per la bona gestió i la qualitat assistencial de la gent de l'Ebre, fotre-s'hi al damunt, i ho han fet demanant una sèrie de coses, que es faci una auditoria de gestió a fons de l'empresa Sagessa, les seves fundacions i empreses en les que participa. També se'ls ha demanat i se'ls ha instat que es faci un informe amb tots els sous dels gerents, directors, una relació contractual per saber quan cobren el personal de base, que cada cop està sent més retallat i patint més la precarietat laboral, mentre els grans dirigents no fan públics els seus sous. I per últim, els hem emplaçat, igual que van fer l'Ajuntament de Reus, a aprovar en el si intern del seu Ajuntament o el Consell Comarcal una moció per instar al Parlament de Catalunya que reemprenguin la comissió d'investigació de sanitat que afectava, entre d'altres, els expresidents d'Innova, que és aquesta empresa mare de la qual hi participa Sagessa, que donin explicacions al Parlament davant d'aquesta mala gestió que s'està portant una pèrdua de la qualitat assistencial